Avui l'Ot ens farà un booktuber d'un llibre que s'ha llegit en anglès. El llibre que us vinc a parlar és aquest que tinc aquí. I us parla sobre com es fan les pel·lis. Veus així que hi ha tot lo dels els efectes especials, el maquillatge... També hi ensenya que hi ha els Oscars. I més cap aquí ja t'ensenya, aquí t'ensenya que hi ha actors especialistes per fer depèn de quines coses. Si jo què sé, si t'has de tirar de dalt de baix d'algun lloc, doncs hi ha algun especialista que ho fa. I altres que lluiten perquè són especialistes en fer això. I ara, més cap aquí, això, hi ha un conte de que t'explica que són quatre amics que volen fer una pel·li, ells fan el guió i tot, i aquesta senyora, que no sé ben bé qui és, els maquilla i tenen el seu vestuari i tot això. I llavors, un altre dia, ho van a gravar al Prat per poder fer-ho com ells volen. I al cap d'un any, aquí, al cap d'un any, veuen que aquí surten els seus amics que s'han fet molt famosos amb aquesta pel·li. I ja està. Molt bé.